Els valencians i els catalans tenim nombrosos llaços econòmics, culturals, afectius que ens unixen. Seria desitjable que un conseller valencià com és Vicent Marçà eh, se sentiré lo suficientment orgullós de ser conseller del, conseller del govern valencià i deixaré d'apel·lar a eh, somniacions hipotètiques de països catalans. Igual que seria indesejable que el govern valencià se mostrara ferm, eh, mostrar la seva fermesa davant de les contínues declaracions i ingerències de representants del govern català que estan eh, repartint carnets de nacionalitat que ens són totalment alienes. Els catalans i els valencians ens mereixem governs que ens respecten com a pobles, respecten les nostres identitats i resp respecten les nostres formes de sentir.